Bé, bon dia a tothom. Siguin les meves primeres paraules per agrair molt cordialment a la Fundació Catalunya Europa, també al Pla Estratègic Metropolità, l'oportunitat de ser avui aquí amb vosaltres i compartir algunes reflexions sobre el tema de quina governança volem per la regió metropolitana. Veureu que allò que tractaré de fer, més que respondre directament la qüestió de la governança, és tractar de posar en relleu quins són els temes als quals aquesta governança hauria de respondre. Entenent que, i aquest entenc que ha sigut doncs, la línia que ha seguit el Pla Estratègic Metropolità, el primer que cal posar és les qüestions substantives, la realitat material no, a la qual cal donar resposta i després veure de quina manera ho farem a través dels instruments institucionals. Molt sovint, massa sovint, ho hem fet potser al revés. Hem arrencat per la discussió institucional i en comptes d'anar a veure quins eren els problemes que l'arranjament institucional havia de donar resposta. Primer va ser l'Eixample, després va ser Rius i Taulet. Primer va ser Cerdà i la transformació de la ciutat i els problemes que plantejava la transformació de la ciutat i després la unificació administrativa del pla. Ho faré, doncs, molt breument, però sí que abans d'arrencar voldria comentar algunes qüestions sobre la realitat metropolitana. Molt breu. La primera, que la realitat metropolitana és, diguem-ne, en aquest moment és la clau de volta del sistema urbà català. Això no cal dir-ho, que és una realitat diferenciada, que hi trobem diversos nivells d'intensitat, allò que en Pasqual Maragall anomenava l'àrea xica, no? Els 36 municipis de l'entorn de Barcelona, 3 milions d'habitants, i l'àrea gran, aquesta que referia ara en Jordi, la regió metropolitana de la Tordera al Foix, del Montseny i Montserrat al Mar. Una qüestió essencial per orientar la nostra discussió. Aquesta àrea no precisa en aquest moment d'esforços de descentralització. Contra el que tan sovint se'ns afirma, aquesta àrea en aquest moment no tendeix a engolir població, activitat, recursos del conjunt de Catalunya. Ans al contrari, com mostra aquesta gràfica, més aviat aquest àmbit tendeix a descentralitzar-se, tendeix a perdre pes relatiu sobre els seus entorns. De tal manera que, si ho voleu mirar aquí, la ciutat de Barcelona té avui un pes relatiu sobre el conjunt de Catalunya inferior al del temps de Rius i Taulet. I direu, bueno, és que és l'àrea metropolitana. No és pas cert. L'àrea metropolitana tota sencera, que va arribar a tenir la meitat de la població de Catalunya, avui en té tot just el 40%. Direu, és la regió metropolitana. No és veritat. La regió metropolitana havia arribat a tenir, a començaments dels anys 80, més del 70% de la població. Ara en té dos terços. Atenció amb aquesta qüestió, perquè em sembla que és clau per orientar la nostra discussió, també per orientar la discussió de la relació entre Barcelona i Catalunya. Aquesta realitat crucial, diversa, que té aquesta potència, té, en canvi, com sabem tots bé, un arranjament institucional imperfecte. Té un arranjament institucional imperfecte a dos nivells, perquè vam aconseguir resoldre a finals de la dècada passada, a finals de la dècada de 2010, la qüestió de la institucionalització de l'àrea xica, aquella que s'havia perdut l'any 1987, amb la instauració de l'àrea metropolitana de Barcelona, però, en canvi, la instauració d'uns esquemes de govern per l'àmbit gran, és a dir, allò que hauria pogut ser la vegueria de la regió metropolitana de Barcelona, prevista en la llei de vegueries, va quedar avortada, com tots sabem bé, arran de la sentència sobre l'Estatut del Tribunal Constitucional de juliol de 2010. Després, per acabar-ho d'arreglar, ho hem anat enredant nosaltres mateixos, inventant-nos una vegueria del Penedès, etcètera, etcètera, que ha ajudat encara a complicar més les coses. Molt bé, quins són, en aquesta situació, els reptes principals als que nosaltres hauríem de donar resposta a través de la governança, de la institucionalització, d'aquest àmbit gran, no de l'àmbit xic?
Tractaré aquests sistemes i veureu que ho faré molt, molt ràpidament. El tema de la cohesió, el tema de l'habitatge, el tema de l'emergència climàtica i de la transició energètica, el de la mobilitat, el del sòl i el de l'estratègia econòmica. Deixeu-me començar, i no pas per casualitat, pel tema de la cohesió territorial. La combinació entre el procés de metropolitanització, és a dir, el fet de que la nostra regió metropolitana se'ns va fent més gran, amb la segregació metropolitana, és a dir, la tendència dels grups socials a separar-se sobre l'espai en funció de la seva capacitat de triar el lloc de residència, ens ha portat a aquesta realitat que veieu aquí. Aquesta realitat en la qual ja no són, com en el temps de Cerdà, barris o carrers d'una sola localitat les que s'especialitzen en funció de la renda dels que hi viuen, sinó que són municipis i fins i tot eixos metropolitans sencers, com aquí veieu l'eix del Besòs o l'eix de la carretera de Collblanc, concentrant-se les situacions de major vulnerabilitat i també, doncs, en canvi, els àmbits més benestants en altres espais del país. La qüestió metropolitana és aquí particularment important. Per què? Perquè no és només que es combini l'eixamplament de l'àrea urbana amb el canvi d'escala de la segregació, sinó que es combina amb un tercer factor, que és el de la fragmentació administrativa. La fragmentació administrativa fa que municipis sencers tendeixin a especialitzar-se en població d'un determinat nivell de renda. I així, si vosaltres voleu mirar, què us diré, la ciutat de Mataró, veureu com té determinats barris, que ara no esmentaré, de elevadíssima vulnerabilitat, i en canvi veu com van sorgint en el seu entorn tot un conjunt de barris, que són barris propis, de fet, barris de l'àrea urbana, que són els Argentones, els Cabreres, els Llavaneres, etcètera, etcètera, que estan fora del seu àmbit municipal. Això porta a una paradoxa, que és que aquells que menys tenen i de més serveis requereixen van a raure en els municipis que tenen menor base fiscal i menor capacitat per prestar els serveis. Ara, recentment, hem fet un estudi posant en relació la vulnerabilitat, és a dir, el percentatge de població que té el nivell més baix de renda amb els recursos municipals. Hem agrupat els municipis per quartils, els veieu, el primer és el quartil que té, òbviament, uns promig d'ingressos per càpita municipals més baixos, el quart és el més alt. I aquí veieu la relació amb la població vulnerable. Doncs bé, ja ho veieu clarament, no? El 75% de la població vulnerable de la regió metropolitana resideix en municipis del primer quartil, és a dir, d'aquells més pobres. El 96% de la població vulnerable de la regió metropolitana resideix en municipis per sota de la mitjana dels ingressos. Això, aquesta paradoxa, no té solució si no és en polítiques, si no és en institucionalització metropolitana. Quins són els temes, doncs, que suscita la qüestió? Que la qüestió de la cohesió, des de la perspectiva de la governança metropolitana, es fa perentori que aquests esforços que, per exemple, està fent l'Ajuntament de Barcelona en matèria del pla de barris, no, que de manera molt encomiable està desenvolupant dins del propi municipi, tinguin també un abast metropolità. Per què? Perquè és en l'àmbit metropolità on es plantegen les principals contradiccions. Cal trobar, esclar, caldria trobar mecanismes de paraquació fiscal a escala metropolitana. Caldria posar en peu actuacions per al conjunt d'eixos metropolitans. L'altre dia parlàvem del tema de l'eix del Besòs i com s'implica la Generalitat i quines són les possibilitats que en tot això obren els fons Next Generation. Aquest és el tipus de preguntes que ens planteja avui la qüestió de la cohesió des de la perspectiva metropolitana. El segon problema és el tema, el segon repte, si ho volem dir així, és el tema de l'habitatge i el tema de l'accés a l'habitatge. Es parla molt sovint de que els preus a la ciutat de Barcelona posen una pressió tan forta que expulsen població. Escolteu, això és l'esforç econòmic necessari
per accedir a habitatge de lloguer en els municipis de la regió metropolitana. Per sobre de 40, que és el color no el més fosc, sinó l'immediatament anterior, es considera que l'esforç és excessiu. Com veieu, no és pas privatiu de l'àrea central que això ocorre. Ans al contrari, s'estén no només a l'àrea metropolitana, sinó al conjunt de la regió metropolitana i de manera molt destacada, i veieu, els Sabadells, els Terrasses, els Mataròs, els Granollers, però també els Vilanoves i els Vilafranques. Amb això en resulta el drama dels desnonaments i del que parlem sovint, no? I amb aquesta situació, aquells instruments als que havien posat tantes esperances, com per exemple el tema de les reserves obligatòries del 30% de sòl per habitatge protegit en sectors de nova urbanització, dormen el son dels justos. I no sabem, tot i que ja són vigents des de l'any 2002, quin rendiment han donat. Hi ha altres instruments que en el seu moment es van preveure, com per exemple el desplegament de les àrees residencials estratègiques, de gran importància en l'àmbit metropolità, tampoc sabem quin rendiment han donat. Quines són les qüestions que ens planteja la qüestió de la governança metropolitana des del punt de vista de l'habitatge? Home, el primer és el de la informació. L'àrea metropolitana i l'Ajuntament s'han dotat d'un observatori metropolità de l'habitatge. És una iniciativa excel·lent, el dir la presideix Carme Trilla, que a més és una garantia de solvència. Com pot ser, però, que sapiguem el que ens passa en l'habitatge en els 36 municipis de l'àrea xica i se'ns escapi allò que passa en els municipis de l'àrea gran? És que hi ha una barrera entre Barberà i Sabadell? És que el mercat immobiliari té allà una frontera insalvable? I l'operador metropolità d'habitatge, Jordi, que heu muntat a l'àrea metropolitana, no seria lògic que actués en l'àmbit de l'àrea gran? Perquè els problemes són de l'àrea gran. Per què? Perquè el mercat del sòl i de l'habitatge està integrat a aquesta àrea. I no hauríem de saber què ha passat amb les reserves de sòl, que el planejament, des de fa 20 anys, torno a dir, està acomplint, perquè si no, no es podrien aprovar els plans. Què ha passat amb aquests sòls? Com és que, havent reservat el 30% dels sòls de tot nou sector, no creix l'habitatge protegit? I així podríem anar dient, però no us vull cansar, respecte a les àrees estratègiques, etcètera, etcètera, respecte al tema de la rehabilitació integral. Tercera qüestió, el tema de la transició energètica i de l'emergència climàtica. Com tots sabeu, el principi de la transició energètica és aproparem, primer, ens basarem en fonts renovables, aquestes les aproparem al consum, no? Canviar de combustibles sòlids cap a fonts renovables. Dos, trencar la distància entre zones de producció i zones de consum. No sembla tanmateix que estiguem anant per aquest camí. Si nosaltres ens fixem on és la implantació de les fonts renovables en aquest moment, veieu que el nostre àmbit, aquell que dèiem que és els 2/3 de la població, 2/3 del PIB, no és precisament aquell on s'estan assentant la major part d'aquests. En requerirem, ens diuen, un sòl amb gran quantitat per assentar aquestes noves fonts de producció. En Carles Riba, de la Universitat Politècnica, ho ha calculat. Diu, necessitaríem aproximadament l'equivalent a uns 600 quilòmetres quadrats. 600 quilòmetres quadrats per producció energètica. Quan és això? Doncs mira, esclar, ja ho veieu, 6 vegades la ciutat de Barcelona, gairebé la comarca del Vallès Occidental. L'hauríem de dedicar a horts solars o a parcs eòlics. On els posarem? Ja ens hi caben? I després, es pot fer això sense un plantejament d'escala metropolitana? Una doctoranda meva ho ha calculat això per la ciutat de Xile, per la metròpolis de Santiago. Li surt que a Santiago els hi caldria 105 quilòmetres quadrats. La ciutat de París, haurien de mantenir l'espai de la ciutat de París dins de la metròpolis de Santiago per les fonts renovables.
com ella deia, no es pot fer sense planejament metropolità. Diguem, nosaltres no ho podem fer sense planejament metropolità si no volem tenir conflictes infinits sobre l'assentament d'aquestes fonts. I dos, com fem perquè la transició energètica no acabi resultant amb un nou motiu de segregació? Aquí us he posat, a baix són els decils de renda, i això és el nombre d'instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum que s'instal·len. Allò que de manera tan correcta ens diuen que hauríem d'anar a fer, és a dir, implantar-nos formes d'autoconsum energètic per desenganxar-nos, per ser menys dependents de la xarxa i en particular de les fonts fòssils. Ja veieu que hi ha una relació més que directa entre renda i autoconsum. Ara els fons Next Generation permetran segurament avançar en aquesta direcció, però com ho hem de fer? Com ho hem de fer perquè no redundin en benefici de les capes mitjanes i més altes i deixin de nou exclosos aquells qui menys tenen? I podríem anar seguint sobre el tema dels espais oberts en la regió metropolitana, etcètera, etcètera. El tema de la transició, el tema de la sostenibilitat, el tema de l'emergència climàtica, doncs també ens plantegen un seguit de temes, un seguit de reptes que no poden ser resolts, òbviament, a l'escala local. Són d'aquells dels que ens parlava en Jordi Martí al començament, d'aquells que pensant en futur és impossible donar-hi resposta local. Com és impossible donar resposta local al tema de la segregació, com és impossible donar resposta local al tema de l'habitatge, és impossible donar resposta local al tema de la sostenibilitat. I aquí, quan dic local, vull dir també l'àrea xica, perquè l'àrea metropolitana ens serveix per moltes coses, és clar que sí, i és boníssima que aconseguíssim una institucionalització, però l'àrea metropolitana ho hem de tenir sempre però en compte, són tot just la superfície del municipi de Madrid. Els 36 municipis són només una petita part dels 3.200 quilòmetres quadrats i els 164 municipis de la regió metropolitana. I aquí el tema de la transició energètica, el tema de la gestió de l'aigua, el tema de la consolidació de l'anella verda metropolitana del Montseny, del Sant Llorenç, del Montserrat, del Montnegre, etc. No es pot assolir, òbviament, amb iniciatives locals, no es pot assolir des d'una perspectiva de l'àrea metropolitana petita. La següent qüestió és la de la mobilitat. Aquí hem fet un pas fonamental, de gran importància, que és la de l'autoritat del transport metropolità. L'autoritat del transport metropolità ha permès avenços extraordinaris com són la integració tarifària, com són la gestió integrada dels operadors. Ha tingut tant d'èxit que l'hem anat ampliant de tal manera que ara l'autoritat del transport metropolità de Barcelona arriba a les Valls de Ribes, com sabem, per allà dalt, per Campelles i per Pardines i la Collada de Tossa. Bé, potser ja està bé que sigui així, no n'estic del tot segur. Ara, hi ha una sèrie de temes que escapen a les competències de l'autoritat del transport metropolità. Tot i que l'autoritat del transport metropolità redacta el pla director d'infraestructures, ja en portem tres, aquests plans directors d'infraestructures del transport tenen un compliment més que limitat. I així, les previsions que el Pla Territorial Metropolità de l'any 2010 indicava respecte a la xarxa ferroviària, posem per cas, com és el tema del ferrocarril orbital metropolità, o com és el túnel ferroviari d'Horta, o com és la connexió de Granollers a Mataró per sota del Coll de Parpés, dormen també el son dels justos. No només no s'executen, és que ni s'arriben a pressupostar, amb aquesta diferència tan notable entre el pressupost i l'execució, però és que aquests no han arribat ni tan sols en el llim del pressupost. No és que no s'hagi executat, és que no s'han arribat a concretar pressupostàriament. I mentrestant tenim, ara no m'extendré sobre això, una recuperació del transport públic que és lenta i que és desigual, que és més que es recupera més en els sectors, en els àmbits vulnerables que en els àmbits benestants, que això provoca un increment de la mobilitat privada,
i mentrestant hem instaurat una àrea de baixes emissions, una zona de baixes emissions, sens dubte benemèrita, en l'àmbit central de la regió metropolitana, però que deixa fora el reste de la regió i en ocasions crea problemes en l'àmbit circumstant, com la congestion tax de Londres va crear-ne també més amunt de Houston, no? Cap a Camden, etcètera, etcètera, els hi va portar problemes. Quins són els reptes que d'això se'n deriven? Esclar, ja els veieu de seguida, no? Com es pot fer per gestionar xarxa de rodalies? Com es pot fer per pressionar la inversió de l'Estat i de la Generalitat en aquest àmbit sense tenir un interlocutor de conjunt? Com fem per fer acomplir allò que preveuen els plans directors d'infraestructures? Ara, cada pla director d'infraestructures que fem té com a primera comesa eixugar allò que no s'ha fet en l'anterior. El Pla Director d'Infraestructures 2021-2030 el que fa és dir a veure si podem fer allò que no vam fer en el 2001-2020 i encara amb alguns ròssecs que venen del 2001-2010 i així successivament. I el tema del finançament del sistema metropolità del transport, que els que seieu al Consell d'Administració de l'ATM coneixeu prou bé, i el tema de l'harmonització de les mesures de pacificació de trànsit i baixes emissions amb l'escala metropolitana. Penúltima qüestió, i no pas menor, el tema dels usos del sòl. Aquí teniu la progressiva extensió de l'artificialització de sòl en la regió metropolitana al llarg del temps. Actualment, de les 320.000 hectàrees de la regió metropolitana, unes 80.000 estan artificialitzades. S'han artificialitzat, a més, molt sovint a través de processos poc ordenats, poc endreçats, que han hipotecat sòl de manera innecessària. Tenim alguns instruments aprovats i previstos per fer-hi front. El Pla Territorial Metropolità, aprovat l'any 2010, el Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana, que l'Àrea Metropolitana ha d'elaborar des de l'any 2010. El primer, que està aprovat i vigent, hauria de ser objecte d'aplicació i seguiment per part d'una Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana integrada per la Generalitat i els ajuntaments. Quina és l'última reunió que va fer aquesta Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana? La de l'aprovació del pla a l'any 2010. És a dir, es va reunir per darrera vegada fa 11 anys. Molt sovint els que ens dediquem a la planificació ens diuen quan vosaltres penseu que quan aproveu el pla ja està tot arreglat. És possible que sigui una imputació del tot justa, però en aquest cas penso que ho podem dir també de les nostres administracions. Quan vau aprovar el pla, devíeu pensar que estava tot arreglat, ja que no heu fet mai més res per mantenir vigent aquella estructura administrativa que havia de suportar-lo. És cert que segurament es deuen haver anat aprovant els plans d'acord amb aquelles disposicions, però un pla necessita d'un pare i d'una mare, i necessita per les seves prescripcions qui les faci complir i qui les impulsi. No. L'altra qüestió és el tema del pla director urbanístic de l'àrea metropolitana. És essencial, és un tema fonamental. No? Per què? Perquè és aquell que ha d'obrir la porta per la revisió del vell i benemèrit Pla General Metropolità de l'any 1976 del que encara vivim, el Pla d'en Solans i d'en Serratosa, no? Que aviat complirà els seus 50 anys. Edat provecta també per un pla. L'elaboració d'aquest pla director urbanístic, per dir-ho d'alguna manera, és parsimoniosa. Hauria d'haver-se iniciat doncs, l'any 2011, no? Quan es va constituir l'àrea metropolitana. De moment tenim un avenç de pla que, com veieu aquí, és més que és molt esquemàtic, per no objectivar-ho. Quins són els temes aquí que se'ns plantegen de manera immediata? La reactivació de la Comissió d'Ordenació Territorial Metropolitana, el balanç del Pla Territorial Metropolità, de què ens ha servit, de què no ens ha servit, com fem per debatre i aprovar el PDU de l'àrea, com fem per desenvolupar instruments de planejament similars en les altres àrees urbanes, aquests Mataró, aquests Sabadells, els Terrassa, etcètera, etcètera.
I últim tema, el tema de l'estratègia econòmica, de cap manera l'últim en importància. Hem estat discutint aquests dies la qüestió de les infraestructures d'accessibilitat exterior, el tema de l'aeroport i del port. Hem estat discutint, va estar sobre la taula, la qüestió del corredor mediterrani i dels enllaços ferroviaris. S'ha posat en evidència la urgència de prendre mesures, i aquí ens acompanya en Salvador Alemany, sobre el tema de les autopistes i la qüestió de com gestionar-les una vegada han vençut les concessions relatives als peatges. I tenim pendents temes importantíssims en relació a la qüestió dels sòls d'activitat econòmica, alguns dels més importants, com el Parc de l'Alba, just al davant de la meva universitat, previst en aquell vell pla del 76 d'en Solans i d'en Serratosa, segueix encara sense un planejament urbanístic definitivament aprovat. I és la joia de la corona, si n'hi volem dir, si és la plaça Catalunya de la Catalunya del segle XXI, no és veritat? Allà on hi hauria d'anar allò que s'anomenava el centre direccional. Ara no em vull extendre, però és evident que la qüestió de la governança metropolitana planteja els temes de l'accessibilitat exterior, el tema de la política de sòl per activitat econòmica, etcètera, etcètera. No m'estenc perquè m'està passant massa temps. Acabo. Sovint amb Josep Maria Vallès vam parlar alguna vegada dels costos del no, els costos del no estatut, els costos de la no Europa. Podríem parlar dels costos de la no metròpoli, els costos de la no governança metropolitana. Preferiria, però, per acabar, no plantejar-ho en termes negatius, sinó en termes positius. És a dir, quins són els beneficis de la governança metropolitana i quins són els beneficis de la governança metropolitana que combini de manera adequada la dotació d'instruments de l'àrea xica i de l'àrea gran. Doncs el meu entendre són aquests, el tenir un major potencial d'intervenció en la cohesió social i en l'equitat territorial, la possibilitat d'establir mecanismes d'harmonització fiscal metropolitana, de transferència territorial de rendes, d'endegament de plans de rehabilitació d'àrea gran, que és allà on estan plantejats els problemes. Dos, que el potencial de tenir polítiques d'habitatge viables, no només a escala de la informació, sinó també a l'escala dels operadors. Per què? Perquè els operadors immobiliaris no coneixen de fronteres municipals i les polítiques de sòl requereixen de la visió metropolitana. I no pot ser que les administracions haguem d'actuar a la menuda. I no pot ser tampoc que ho considerem com si el problema de la regió metropolitana fos indiferenciat del de la resta de Catalunya, perquè ho és. Perquè aquí tenim 2/3 de la població sobre el 10% del territori i vol dir que els preus per força són diferents aquí que en la resta de l'espai. I tercera, hi ha un gran potencial per les polítiques de transició energètica, per unes polítiques de transició energètica que fossin no discriminatòries i que es corresponguessin en aquells principis que ens diuen que han de complir. Això, evidentment, no es pot fer a escala local i cal absolutament tenir els instruments que ens permetin ara utilitzar els fons Next Generation que, segons ens diuen, haurien de servir, entre altres coses, per això. És evident la importància de la governança metropolitana en la gestió de xarxes. Ja he esmentat també la necessitat de la governança metropolitana en matèria urbanística i territorial i em sembla també que és evident des del punt de vista avui tan discutit de la dotació d'una estratègia econòmica per al conjunt de l'àrea que no pot ser només de cada un dels municipis, ni que pot ser només de la ciutat central. Molt sovint diem que cal una orientació econòmica de la capital de Catalunya. Certament, però és que la capital de Catalunya, per dir-ho en termes de Pasqual Maragall, any 1979, és avui, des del punt de vista funcional, pràcticament una ficció.
No, no dic de cap manera, Jordi, que no sigui importantíssim el govern de la ciutat, però sí que des del punt de vista de l'orientació econòmica del conjunt de l'àrea calen del tot instruments que superin en molt l'estricte àmbit de cada un dels municipis. Aquests són, al meu entendre, els reptes que planteja la governança metropolitana. Aquests són, si em sembla, els temes que hauríem de debatre en la nostra sessió d'avui. Res més, moltes gràcies.